Hannover, que és la capital de Baixa Saxònia, i he estat en una empresa que s'anomena Sprachendienst Monika Umbehaug, en la qual s'ofereixen serveis lingüístics. La meva tasca havia sigut traduir textos de tot tipus en diferents llengües i la veritat és que l'ambient en l'empresa ha sigut molt bo. És una empresa menuda, tenia 4 o 5 companyes que estaven allí de plantilla fixa, en les quals he compartit molt bons moments. També sempre compartim la pausa juntes i d'això, i de les quals he pogut aprendre molt. És una empresa a la qual ens agrada tindre practicants per ensenyar-los i transmetre els seus coneixements, i la veritat és que he estat molt a gust. A més, Hannover és una ciutat que és la capital del Bundesland, és prou important i gran, i això m'ha oferit realitzar moltes activitats. He pogut viatjar per la zona i he pogut conèixer tota la regió, a més de la cultura alemanya, com funciona el món laboral, que ha sigut molt important. A més, tenia una jornada de 9 a 5 de la tarda, per tant treballava com una persona normal. No estava de pràctiques i he viscut al centre, per tant he pogut també conèixer la ciutat sense haver de desplaçar-me massa, i la veritat és que la sensació que m'ha quedat ha sigut molt bona. Repetiria sens dubte esta experiència i també recomanaria la ciutat i l'empresa. Ha sigut com a punts en contra, hauria de dir que ha sigut un poc difícil fer amics, perquè ja no és un ambient universitari, això és el canvi, però bueno, és el que té, no? Passar al món laboral i ja deixar de ser estudiant. Però a part